El passat dijous, 9 de novembre, dins els actes de la Festa Major d'Arenys de Munt, es va celebrar la 14a nit de l'esport. Més de 220 persones van gaudir dels reconeixements als millors esportistes del municipi. A banda dels reconeixements als millors esportistes de la vila, es va entregar el Premi a millor esportista de l'any, que va ser per l'àrbitre Víctor García Verdura. El Premi al Mèrit Esportiu va recaure en Kim Myung-soo, un reconeixement per la seva carrera al capdavant del gimnàs Kim Moo, seu del taekwondo Arenys de Munt. Venia per un reconeixement i no m'ho esperava per res del món. Però bueno, el que he dit, agrair al jurat i agrair a l'Ajuntament el reconeixement. I res, jo Arenys de Munt sempre el destacaria per un poble on l'esport està a dalt de tot, tenim molts clubs i això és bo. No només es basa en un club, en una disciplina, sinó que el jovent juga a tots els esports i els practica tots. ¿T'esperaves aquest reconeixement, Quim? La verdad que no, hoy no. Ha venido por niños a una sorpresa. Suposo que un dia molt feliç amb una nit tan important com és l'esport d'Arenys de Munt. Sí, sí. Siempre, ya 14 años esto. Contenta un any més de poder tornar a celebrar aquesta nit de l'esport aquí a Arenys de Munt. Malauradament vam estar 2 anys que no la vam poder fer, però ja l'any passat i aquest any hem pogut tornar a gaudir d'aquesta nit. Aquest any amb molta més gent, uns 220 persones, i tornant a que totes les entitats d'aquí a Arenys de Munt esportives poder donar-los el reconeixement. Llenci un missatge als esportistes d'Arenys de Munt i als clubs. Doncs que siguin molt positius, molt col·laboradors i que s'animin molt entre ells a fer esport, que és molt important per la pinya i per tots els valors que transmets i sobretot per aquelles amistats que no es perden mai.